expliques després, però... Aquestes hores de l'Eric... Què m'has dit? Estàs guapot. L'Eric diu... T'ho puc dir? T'ho puc dir? Sí, home, i tant. Ja no sé mai si és políticament correcte o no. L'Eric diu, Pilar, ara al·lucinaràs, l'Eric diu que hi ha un polític català que vol... Què vol? Un polític català molt conegut, que vol que en el seu funeral... Ostres! Soni una cançó de l'Eric. Però fa mal rotllo que un polític català ja pensi en el funeral. No, no, això m'ho explicaràs ara, espera't, perquè, escolta'm, l'Eric fa estona que s'espera aquí i ha vingut a cantar-nos una cançó molt bonica que es diu La més bonica història. La més bonica història. Aquí, i una cançó basada en què? Què és aquesta més bonica història? Bueno, La més bonica història forma part d'un disc que es diu La més bonica història i és un disc que s'entén sobretot si vens del disc anterior, que és un disc que es diu Caos a mig camí, que ja vaig vindre a presentar aquí. Sí, i tant, me'n recordo. Que és quan arribes als 40 i comences a tindre crisis existencials, no? Us esperes. I quan ja els has superat... Els 40 ja les tens, ja veuràs tu. Te'n dones compte, no?, que la més bonica història és la teua. És la teua, la meua, la seua, la nostra, i que l'hem d'aprofitar, no? Escolta'm, el videoclip està gravat de la cançó que ens cantarà, està gravat a Miravet. Miravet. Amb un piano, que com hi va arribar aquell piano allà? Aquell piano és el piano de l'Església Vella, que se veu a les imatges, i vam pensar, baixem el piano baix al riu i ja està, que quedarà un atrezzo perfecte. Què passa? Aquell piano pesava 2 tonelades i no ho sabíem. Vam haver d'entrar un tractor amb el remolc a dins, vam profanar l'església de totes les maneres possibles, però el piano finalment vam baixar pergi avall i el vam poder posar. A més, mos plovia i esperàvem acabar el videoclip en la posta de sol. I què vam fer si estàvem a fosques? Doncs vam agafar els 4 cotxes dels 4 col·legues, els vam posar contra llum com si fossin els focos, i queda un final èpic i preciós. Bestial. Sí, sí, sí. Low cost. Molt bé. Escolta'm, demà actues al costat de casa, no? Demà... Avui? Ah, bueno, avui, clar. Bueno, diumenge. Deixem un diumenge. Avui actuo a Móra d'Ebre, sí, a les 7 de la tarda. Comencem girant breu. A les 7 de la tarda. I el 22 de juliol estaràs a Calella... I més concerts, no? Tens per aquí, bueno, Cardedeu, Roquetes, bueno, molts. Hi ha una quinzena. Si a les nits d'estiu de Calella ens fa molta il·lusió, perquè a més presentem disco, anem al Festival Vallviva també, i que ho vagin seguint, que hi ha una 20ena de concerts molt interessants. I què és el polític? Ara aclarirem el misteri del polític català que vol que soni l'Eric Vinaixa al seu funeral, però abans cantes. Que no ho vaig dir jo, ho va dir ella a la ràdio. Ho sé, ho va dir, però ens ho explicaràs ara. Primer et volem sentir cantar. Som-hi, doncs. Endavant, Eric Vinaixa. He tornat a veure el món com la més bonica història de les coses que no són, però al final acaben sent. He tornat a dir el teu nom, abraçat a la memòria, recordant com era el so d'estimar-te eternament. I era preciós, intens, com una riuada d'estels. I de llum, somni som, tornem cada nit a buscar-me. Som tu i jo, i sé que encara et tinc al costat. Respirant, he brindat pel teu record, embriagant-me de l'eufòria de saber que no estic sol, no, de sentir-te en tot moment. I és
preciós, intens, com una riuada a les terres. Ja t'has fet la corbata? Ja te l'has deixat així mig... mig mal posada. Eric Vinaixa, ens has dit que hi ha un polític català que t'ha confessat que en el seu funeral vol que soni una cançó teva? Sí, dit així no sé si és molt tètric, no? Però sí. Escolta'm, és complicat escollir les cançons als funerals i moltes vegades dius, ostres, quan ho tens tan clar és que ha de ser una cançó molt important, no? Doncs li van fer una entrevista, potser a Catalunya Ràdio, crec que va ser, i li van preguntar sobre quina seria la teva cançó favorita. Però qui era? Si ho dic ja, la gent se'n va a dormir, eh? Ara tinc la paella pel mànic, eh? Molt bé, molt bé. I el tio va dir una cançó que es diu Moltes gràcies, que la van fer el fax quan vaig vindre l'altra vegada. Exacte, sí. I ell és el Xavier Trias. Xavier Trias? Xavier Trias. Ostres. Xavier Trias. I em va fer molta il·lusió, de fet, mos vam escriure, vam anar a dinar. Ah, molt bé. I la setmana següent va esclatar la pandèmia i allí mos vam separar una mica, no? I, bueno, ell va tindre... L'estem sentint ara. Bueno, aquí no, però ara estem sentint. Correcte. I llavors ell va tindre una sèrie de morts familiars, de pèrdues, i d'alguna manera, doncs, esta cançó li va arribar. I sempre explica que als funerals li agrada passar-la a les altres persones per compartir el dol, no? Ostres, caram. Sí, sí. Fixa't. Gràcies, Eric. Gràcies a tu. Ara de festa, no? Ara de festa, carretera, Miravet City i a les 3, 3 i mitja a casa. Cap a Miravet. Digues que sí. Eric Vinaixa, gràcies. Gràcies, Neus. Gràcies, Jordi. Sara, Carlos. A vosaltres. Esteu bé? Sí, sí. A dormir tothom. Bona nit. Tornem dissabte que ve. Molt bé. Si sabessis les vegades que m'inspires, si sabessis com enyoro els bons moments, tornaries a la terra amb un somriure. Creu-me, si sabessis com m'agrada recordar-te, si sabessis quantes coses tinc de tu, tornaries a la terra per quedar-te. Va ser tan màgic.